Doncs mira, ens hem reunit uns quants socis de l'Associació per la Incontinència Anal, Àsia. Parlem entre nosaltres una mica de les dificultats que tenim al dia a dia i com resoldre-les i, no sé, doncs, coses noves que van sortint i que un prova i que l'altre, una mica de tertúlia entre nosaltres, no, també. Quan tinc que sortir de casa per fer algun tipus de viatge, sigui curt o sigui llarg, sempre m'haig d'aixecar una hora i mitja abans per poder esmorzar una mica, perquè llavors tinc el problema que segur que tinc que anar al lavabo corrents. Quan he arribat aquí a Barcelona he tingut que córrer de seguida del lavabo, però hi he arribat bé, sense embrutar-me. Doncs la incontinència és la incapacitat d'aguantar les femtes a dintre de l'anus fins que es troba un lloc on sigui socialment acceptable doncs fer la deposició. Hi ha estudis més recents, l'estan situant al voltant del 12%, que és una freqüència, doncs, una incidència similar a la de la diabetes mellitus, per exemple. Mira, jo pateixo com incontinència arrel del primer part, doncs realment 25 anys, però sent-ne conscient de que era això i que de fet havia tingut una ruptura d'anus, doncs va ser a partir de que vaig anar a visitar un proctòleg 10 anys després de tenir el meu fill. I a raó d'haver-me tret la matriu, doncs vaig començar amb les incontinències i és perquè em van cremar doncs, totalment. I bueno, que no podia ni caminar perquè amb un pas caca, caminar amb tot, vull dir, no me la notava, eh? Jo no tenia tacte, no em notava res. És que fatal, no podia sortir de casa ni ell em podia deixar perquè jo no tenia ganes de viure, perquè no me trobaven solucions. Vull dir, estava a l'habitació tancada o a sota la dutxa, perquè l'habitació era en plàstic, vull dir, era com, sembla impossible, que era com una font que tot el dia rejava. A nivell sexual era impossible? Impossible. Que no és que ni insinuar-ho, no. Molt bé. Gràcies. Passa. Gràcies. Estan tots aquí ja. Bueno, Santi, benvingut a la nostra família d'Àsia. Gràcies. Esperem doncs, que aquí trobis tot el que... Que ens puguem ajudar mútuament. Sí, la finalitat és que tots estem d'acord, no? Que et trobes molt sol. Que trobes molt sol. Chelo viene de Zaragoza. Personalmente, yo siempre digo que me ha servido para salir del armario. Sí. Para no tener más vergüenzas, ya vale. Sí. Nací con un ano imperforado, es decir, no tenía ano. Entonces simplemente me mandaron a morir a casa. He sido incontinente, pero yo no me he quedado en casa. Yo había que subir a la montaña. Que tenía que estudiar, he estudiado, he trabajado, me he casado. En fin, yo intento hacer una vida lo más normal posible. Al concederme la incapacidad, todo el mundo que me conoce, pues ¿qué te pasa? Si estás tan bien, demasiado bien, ¿verdad? Pero, ¿qué te pasa? Y entonces ahora ya lo digo tranquilamente. Tranquilamente, no tengo por qué avergonzarme, ya me he avergonzado durante 53 años. Creo que ya vale. Así que ahora ya, y todo lo que pueda ayudar, ahí estaré. Jo la diferència que vaig veure va ser el dia que vaig anar-me a visitar, que li plantejo el problema i em diu... Dic, i em podeu ajudar? Diu, sí, que et podem ajudar. O sigui, jo era la primera vegada que havia sentit, sí, et podem ajudar jo quan a millorar. Jo també. Vaig desmaiar, en Jaume, el meu marit, agafant-me, la pobra Arantxa agafant-me i abraçant-me. També es va emocionar al veure'm així, es va posar a plorar l'Arantxa, que sempre ho recorda, però és que jo de no voler viure, a que et diguin tens solució i tornaràs a fer vida normal, hosti. De solucions per tractar la incontinència n'hi ha moltíssimes, començant per, moltes vegades, ajustar la dieta que s'està fent o inclús canviar alguns medicaments. Després hi ha tot un ventall d'exercicis i de fisioteràpia a fer amb tot el sòl pèlvic. I després, si això fracassa, doncs ja passem a tenir moltes eines. Entre elles doncs, tenim la neuromodulació, que consisteix en entrar en el sistema nerviós i donem unes corrents elèctriques en aquest nervi durant un període de temps. També pots estimular amb un electrode i aquest electrode connectat a un generador les arrels sacres. Això se'n diu neuromodulació d'arrels sacres. Això és un tractament que realment ha revolucionat el panorama terapèutic de la incontinència fecal. Mai ningú m'havia dit que hi havia una associació i he sigut jo que m'he anat preocupant. Jo he anat millorant molt i sento la necessitat de poder compartir la meva experiència a la gent que ho està passant o ho ha passat tan malament com jo. Clar. I que a la vegada algú em doni solucions alternatives que jo encara no he arribat, perquè a mi m'ha costat 3 anys arribar fins aquí. No?
Doncs a mi ara fa 5 anys em van detectar un càncer de colon en una zona bastant a baix, tocant el recte. Vaig fer tot el tractament de quimio i ràdio, va anar fantàstic perquè s'ho van carregar, però com a protocol mèdic sempre t'han d'extirpar la zona on estava el tumor. I em van posar una ileostomia, una bossa provisional. Jo em treuen la ileostomia, d'això fa 3 anys, i comença una incontinència. Però no va ser fins que vaig descobrir això, que és un obturador anal, i això em va canviar la vida. Perquè amb això tu introdueixes per l'anus això amb l'escalfor i la humitat interna s'obre i es fa com un bolet. Llavors tot el que són les caques sòlides les manté. I això et dona una llibertat i una autonomia, amb això em va canviar la vida. No? El problema és que és un problema que molts pacients no confessen, perquè té molt tabú al voltant. Tampoc molts professionals pregunten per aquestes seqüeles, així com la incontinència urinària ja hi ha més cultura de preguntar-la, la fecal no se sol preguntar, i a més, doncs no es coneixen, encara no hi ha massa coneixement de que realment existeixen solucions per tractar-la, llavors costa que acabi aflorint el problema i que s'acabi detectant. La nostra vida està limitada al 90% a un lavabo, saps? La teva qualitat de vida, de vida laboral, de vida sexual, de vida familiar, està limitada a un lavabo. Jo fa 17 anys que vaig quedar-me embarassada, vaig tindre el meu fill. El part, quan em van cosir malament, em van tallar l'esfínter intern i extern, i això em va provocar, de sobte, quedar-me incontinent total. Jo havia d'estar contenta per tindre un fill i plorava pels racons perquè no sabia com gestionar això, ni què fer, ni on adreçar-me, ni... Vaig tindre la gran sort d'anar a Terrassa. Hi havia la possibilitat o de posar-me una bossa o un neuroestimulador. Vam provar el neuroestimulador i em va tocar la loteria. Des de llavors, allò que diuen, vaig en bici, corro, monto cavall, jo faig de tot el que no havia pogut fer. Però me n'han passat moltes. Amb mi filla, per exemple, un dia al dia, no? Va tapar, tu lo notes, i l'olor. I era a la caixa, i li dic, ai, Gisela, paga tu, no m'hi puc estar, aquí tenen alguna cosa podrida, fot una pudor, jo marxo. I me'n vaig anar. I la noia de la caixa diu, me filla, la noia de la caixa anava passant, i vermella, la noia, vermella, jo vaig marxar, clar, m'havia cagat.